Bé, bon dia. Tornem amb la xerrada setmanal del curs d'actualització en pediatria del Col·legi de Metges. Aquesta setmana amb la xerrada d'alimentació del nen i de l'adolescent, o recomanacions d'alimentació en el nen i de l'adolescent, que era un dels possibles títols, i la faran la doctora Neus Pociello i la doctora Agnès Huguet, que són les referents de el que seria la gastroenterologia pediàtrica aquí a la nostra zona, a l'unitat de digestiu del Servei de Pediatria de l'Arnau. M'han comentat que serà una xerrada molt pràctica perquè puguem tindre eines, inclús a la consulta, a l'hora de replantejar una miqueta la informació que estem donant en quant a nutrició. Quan vulgueu, endavant. Bé, bon dia a tothom. Estic aquí amb l'Agnès, estem les dues. I sí que us hem preparat aquesta presentació que ens agradaria que sigui de tots, una presentació que, com que després la tindreu, que la pugueu utilitzar, està potser més encarada a infermeria, que és qui a dia d'avui està assumint gran part d'aquestes recomanacions i, bueno, ens agradaria que ho pugueu utilitzar i que us serveixi d'eina. ¿Vale? Segur que hi ha moltes coses que ja sabeu, d'altres que no. Bé, després en podem parlar i si hi ha alguna cosa que trobeu a faltar, doncs també. Una mica parlarem de les recomanacions en diferents franges d'edat, però veureu que hi ha una gran part de coses comunes que són per totes les edats. D'acord? En primer lloc, doncs ens agradarà parlar de que per totes les franges d'edat hem d'intentar que les recomanacions que fem es basin en aquests pilars. En la sostenibilitat, que fa referència a un sistema de producció i consum d'aliments que mitigui les desigualtats i efectes sobre la salut del canvi climàtic. Hem ficat una mica la definició perquè moltes vegades ens emplenem la boca d'aquests termes i no acabem de saber massa bé què signifiquen i una mica us hem posat les definicions. D'acord? Aliments de proximitat. Són aquells productes alimentaris que es produeixen a una distància en quilòmetres reduïda de la zona on vivim. Aliments de temporada, que són aquells que es troben en el seu punt òptim de consum i que normalment només estan disponibles en el mercat de manera natural durant un cert període de temps. I no processats o mínimament processats. I amb això també hi ha bastanta confusió i també us he volgut posar a què ens referim quan parlem d'això. ¿Vale? Perquè sobretot amb les famílies veiem que ho confonen i moltes vegades no saben molt bé de què parlen. Els aliments processats són aquells que requereixen d'un procés de manipulació per la seva fabricació. I hi ha diferents tipus de processats. Els mínimament processats, que són aquells que estan preparats per facilitar el consum, però bueno, seria doncs, la fruita seca, l'enciam embutxat, amb aquests, en un principi, si no hi ha cap altra cosa, doncs, tampoc tindríem massa problema. Aliments amb algun tipus de tractament, a vegades han sofert algun procés tecnològic, aliments congelats o bullits, amb aquests tampoc hauríem de tenir cap problema. Aliments amb ingredients afegits, a vegades doncs, són edulcorants, conservats. Ja tindríem els aliments molt processats, que són aquells que podem consumir immediatament després de ser comprats, després d'haver-se aplicat calor o alguna tècnica culinària, com les galetes, com les patates chips, els cereals, els embotits. I ja parlaríem dels ultraprocessats, que són aquests plats com pizzas o altres precuinats que ja estan llestos per introduir al forn o al microones. I moltes vegades amb les famílies doncs, barregen el congelat amb l'ultraprocessat i a vegades un congelat doncs, només està congelat i ja està. Sempre i quan prioritzarem tot el que sigui fresc i que estigui no processat o mínimament processat. Sí que hi ha unes recomanacions generals que si busquem en quant als diferents tipus d'aliments, doncs que una mica podríem aplicar tota la infància, però una mica la idea és que puguem ajustar-ho per franges d'edat. El que sí és superimportant són aquests tres últims d'aquí. Han de beure aigua, totes les franges d'edat, l'oli de verge d'oliva ha de ser el que més utilitzem per cuinar i hem d'evitar, amb totes les franges d'edat, tot el que són aliments superflus. ¿Vale? Coses importants en els nens de 1 a 3 anys. Doncs en aquest moment és quan, sobretot, s'adquiriran les preferències, aversions i hàbits que molts cops després seran difícils de modificar. I, per tant, és una franja d'edat en què la nutrició ha de ser molt, molt important i hem d'anar repetint aquests consells a les visites que anem fent. I una altra cosa superimportant és que en aquest moment s'estableix el vincle emocional amb el menjar. I molts trastorns de la conducta alimentària que poden aparèixer a vegades estan relacionades amb aquest vincle emocional amb el menjar. Amb els trastorns de la conducta alimentària en nens petits, doncs molts cops el problema ve d'aquí, de que no s'ha establert un correcte vincle emocional amb el menjar.
Què serà important? Doncs que establim patrons saludables en aquesta franja i que els mals, i sabiendes que els mals hàbits adquirits doncs poden tenir repercussions a mig i llarg termini. Els objectius principals seran que aconseguim, evidentment, assolir un creixement i desenvolupament físic i intel·lectual òptims, intentarem evitar deficiències de certs nutrients específics, però serà també igual d'important intentar consolidar uns hàbits alimentaris saludables perquè el nen progressivament s'incorpori al menjar familiar. I és el moment de que també comencem ja a prevenir problemes de salut influenciats per la dieta, sobretot en aquesta franja d'edat, ja hem parlat de la finestra d'oportunitat, sobretot sobrepès, obesitat i diabetis. Què hem de fer veure als nostres pares? Doncs que els pares són els principals responsables de l'educació nutricional dels seus fills. I ells seran els que moltes vegades, amb la seva actitud, amb els que ells mengen, amb com ells es relacionen amb el menjar, doncs faran que s'estableixi el vincle emocional que establiran els seus fills amb el menjar. També és superimportant i en som conscients de que l'equip d'atenció primària a dia d'avui doncs és el que té el paper més important també, a part dels pares, en quant a l'assessorament de les famílies. Què ens agradaria a tots? Doncs que tinguéssim un equip de dietistes incorporats als nostres equips. Sabeu que a dia d'avui aquí a l'hospital també hem perdut a les dietistes, però bueno, us volia també dir que en breve s'espera que tornin perquè han contractat dos dietistes més a l'hospital i esperem tenir dietista aquí i ens agradaria que també a la llarga doncs, hi hagués algú referent a pediatria que pogués fer coses en primària i que bueno, aquesta és la nostra idea i intentarem que això funcioni. Us volia presentar un treball que es va publicar sobre problemes nutricionals que percebien els pediatres dels nens espanyols en menys de 3 anys. I veiem que els principals problemes en aquesta franja d'edat doncs, són sobretot el sobrepès, però quasi igual la malnutrició. Què ens trobem a la consulta? Doncs nens amb molt sobrepès, quasi a la part de nens malnutrits. I en segon o en tercer lloc, inapetents, també. D'acord? Mentre que nens més grans, doncs ja una mica canvia més el percentatge. Però en aquesta franja d'edat el que més ens trobem és això. I en quant a una altra cosa que trobem i que està publicada és sobretot un problema que després es relaciona a la llarga amb obesitat i amb diabetis i amb síndrome metabòlic és l'excés d'ingesta proteica, que aquí a Espanya supera, igual que a Itàlia i a Polònia, superen per molt les RDAs. Quins documents tenim aquí? Que són els que jo crec que una mica ens guiem tots. Doncs aquí tenim aquests documents, les recomanacions a l'alimentació a la primera infància de 0 a 3 anys. Aquests documents suposo que els teniu tots. Moltes vegades els donem als pares perquè se'ls descarreguin i els tinguin. I també aquest altre de l'alimentació saludable en l'etapa escolar. Els dos estan penjats a Pediatres de Ponent per famílies i escoles. I una mica el que jo trobo a faltar és que no disposem pocs documents per nens més grans. Jo crec que ens faltaria una mica doncs, tenir algun document de referència per nens més grans. Aquesta és una eina que tant nosaltres com Endocri estem utilitzant moltíssim i que jo crec que a primària us pot ser de moltíssima utilitat, que és el NutriPlato. El NutriPlato és una eina que han elaborat Nestlé amb Sant Joan de Déu. És absolutament gratuïta, és una eina que podeu buscar, aquesta és l'adreça, les famílies poden demanar el plat i el recetari i s'envia gratuïtament a les famílies. I una miqueta nosaltres l'utilitzem, en tenim aquí a la consulta, també bueno, l'utilitzem a Endocri i el que bueno, ens ajuda una mica doncs, a que vegin el percentatge de vegetals que han de consumir, de carns i de hidrats de carboni. Que seria aquesta la ració. I després, dins de la documentació que s'envia a les famílies i que jo crec que podríeu demanar vosaltres per tenir els CAPs i que us seria de molta utilitat, doncs hi ha totes receptes saludables, totes, i després també hi ha tota una manera molt senzilla de calcular les racions per franges d'edat, tant de proteïnes com de vegetals, com de làctics. Veieu que és molt visual i crec que us pot ajudar, sobretot bueno, també inclús en famílies amb què hi hagi una barrera idiomàtica important. I ja us dic que és absolutament gratuït, ho podeu demanar i les famílies ho poden demanar i els envien gratis a casa. Pels que tingueu més interès i vulgueu doncs, una mica tenir més coses sobre nutrició, doncs us presento aquestes dues guies. Aquestes dues guies també estan a lliure disposició
a internet i també estan a Pediatres de Ponent. En aquestes guies hi teniu, això ara no ho llegirem, però teniu totes les recomanacions de tots els nutrients, vitamines, de tot, i això doncs, us ho podeu descarregar d'allà. I també hi ha unes taules que estan molt bé en quant a els suplements nutricionals de calci, de vitamina D, tot tipus de vitamina, i està actualitzat també recentment en aquesta quarta edició. I com us dic, que us podeu descarregar els dos manuals i els teniu també a la pàgina web de Pediatres de Ponent, i us els podeu descarregar o anar a mirar el que vulgueu. També hi ha aquesta publicació, que també us la deixo aquí, sobre ingestes dietètiques de referència per la població espanyola, però està una miqueta més antiquat. Vale? En quant a la freqüència per aliments, us he ficat unes taules que crec que us podeu una mica imprimir i donar-les a les famílies i que bueno, les podeu quedar vosaltres, que és també bastant visual. Teniu aquí, doncs, per exemple, en aquesta franja d'edat, les freqüències recomanades per dia de fruites, verdures, làctics, ja que correspon, crec que està bastant visual posat, d'oli d'oliva, pa i cereals, pasta, arròs i patata, de peix, i aquí una miqueta doncs, la manera de maneres fàcils de mesurar-ho. I veureu que amb el que ens passem a lo grande és en proteïnes. Veieu que s'hauria de prendre proteïnes, doncs, peix 3-4 racions setmana, carn 3-4 racions setmana, ous 2-3 racions setmana. I d'això ens passem moltíssim. Vale? Aquest és el del document de la Generalitat, que també el teniu, i jo crec que això doncs, n'hem de fer més ús, perquè doncs, tothom té aquell document allà, però s'utilitza poc i això es pot imprimir i es pot donar a les famílies, d'acord? En quant a menús, i crec que això, si ho donem, doncs, crec que és molt còmode. I després us hem ficat una mica de recomanacions generals que hauríem d'intentar transmetre en aquestes visites, que a vegades, doncs, no tenim temps o el que sigui, però hem d'intentar que marxin amb aquestes recomanacions. Coses importants, doncs hem d'intentar proporcionar un menjar de qualitat, tant des del punt de vista nutricional com des dels criteris higiènics, sensorials i educatius. Menjar no és només engullir, sinó que implica moltes més coses i, com us deia, que és important la relació que nosaltres establim amb el menjar. Promoure hàbits higiènics, alimentaris i de comportament, d'aspectes socials i de convivència amb els àpats. El menjar ha de ser un moment relaxat, moment de família, sense la tele, tots junts, disfrutant del menjar. Hem de potenciar la varietat i identitat gastronòmica de la zona, el que dèiem, incorporant aliments de temporada, locals i de proximitat. Està molt bé que els nens d'un any i mig mengin sushi, però jo prefereixo que mengin cigrons, o que el sushi no tregui els cigrons. Intentar fomentar la identificació, la descoberta, l'acceptació progressiva dels diferents aliments i plats. El nen s'ha d'educar amb el plaer de menjar amb moderació. Doncs no tenim pressa, anem a poc, disfrutem. Hem d'intentar que es facin 5-6 àpats al dia. Això amb aquestes edats es fa més bé, però després a l'adolescència això sí que es perd moltíssim. Amb un repartiment aproximat de 25% a l'esmorzar, 30% menjar i 15-30% sopar. D'acord? Moltes vegades també el que veiem en aquestes edats són els múltiples picoteos. Veiem molts nens que venen a la consulta amb fallo de medro, que a les hores dels menjars mengen molt poc, però picotegen palitos de pa, crostons de pa, tot el dia. Llavors hem d'intentar que no picotegin i que compleixin aquestes menjades. L'aigua ha de ser el líquid, a part d'aigua i llet no hauríem de prendre res més, cap altre líquid, ni sucs naturals tampoc, aigua i llet. L'aigua ha de ser de l'aixeta, evitar les begudes ensucrades, el gas, la cafeïna. Els aliments que han de ser la base de l'alimentació en els cereals, pa, pasta, patata, fruita, verdura i hortalisses. I el de més ha de ser doncs, més esporàdic. Les 3-5 racions de fruita i verdura, que almenys una d'elles sigui fresca i no serveix en els sucs envasats, ni els potitos, ni això no serveix. Assegurar l'aport mínim de llet materna, uns 500 mil·lilitres, d'acord? O iogurts o formatge. I reduir, sobretot, l'aport de carn, peix i ous, perquè això n'estem donant en moltíssim excés. Les quantitats diàries poden ser molt variables, hem de tenir també en compte la mitjana setmanal. Hem de triar cuinats senzills, preparacions sucoses i de fàcil masticació en aquesta edat. Si volem que vengi vedella, doncs ens serà molt més fàcil fer unes mandonguilles caseres no processades o una hamburguesa casera amb vedella que no un entrecot. Aquesta edat és difícil que es mengin un entrecot.
utilitzar oli d'oliva i repetir això i evitar el que dèiem, tot el que són els dolços precuinats, processats, menjar ràpid, doncs això s'ha d'evitar el màxim possible, especialment amb aquestes franges d'edat. I el que us deia, a mi em sembla molt bé que hi hagi nens de 2 anys que devorin sushi, però bueno, no perdem de vista els cigrons, que a vegades bueno, doncs, també formen part de la nostra alimentació. A partir de l'any es pot incorporar la llet sencera de vaca. És recomanable diversificar les tècniques de preparació. Veiem que hi ha molts nens que els seus primers 3 anys de vida només mengen bullit, vapor, planxa. Bueno, doncs, hem d'anar una mica incorporant també altres maneres de cuinar. Hem de fer saber als nostres pares que moltes vegades aquesta edat disminueix la velocitat de creixement i, per tant, seran menys apetents. És que jo abans li feia un bol de fruita i li ficava una pera, una poma i un plàtan i ara només menja 3-4 trossets. Bueno, és que potser amb 3-4 trossets ja en té prou. Hem d'intentar abandonar el triturat i el biberó, ¿vale? Perquè si no, quan no s'introdueixen els trossos en el moment adequat, el que els hi passa als nens, que és un altre problema freqüent que veiem a la consulta, és que tenen molta hiperpalatabilitat, és a dir, tenen molta sensibilitat a la boca i quan els trossos no s'han començat a fer als 6-7 mesos, doncs moltes vegades ens arriben nens de 2 anys que només volen triturat i a la que tenen un tros a la boca, l'escopeixen. Això és un problema de sensibilitat bucal i la causa més freqüent és que no s'han introduït els trossos o el canvi de textura en el moment adequat. Hem d'ampliar al màxim possible la gamma d'aliments, tenint en compte, evidentment, condicionants geogràfics, socials, culturals, familiars i econòmics. Hem de tenir en compte que aquí tenim famílies de molta diversitat i que bueno, doncs, a vegades es donen llistats de què és el que han de menjar, que no tenen això en compte i les pobres famílies van absolutament boges. Hem de respectar l'autonomia del nen, que experimenti, que s'embruti, que toqui. Un altre problema que també tenim en nens amb trastorns de la conducta alimentària a aquesta edat són nens que no els hi han deixat tocar, llavors els hi fa mania tot el que toquen, no es volen embrutar. Darrere d'això, la majoria de vegades hi ha una mare que ha estat pendent de que el nen no s'embrutés i no toqués. I els hi hem de transmetre que els nens embruten, que fiquin papers de diari a sota de la trona o sota de la cadira i que han d'embrutar i han de tocar i han de xupar i han de tirar. I això, doncs, bueno, a vegades els hi hem de dir. Com ja sabeu, evitem la fruita seca sencera. Això no vol dir que no puguin prendre fruita seca en pols, perquè moltes vegades nosaltres, per exemple, per augmentar la densitat calòrica en nens a partir de l'any, podem utilitzar fruita seca en pols. I veureu que les nostres fulles de recomanació per augmentar la densitat calòrica a vegades hi posa. El problema no és el que conté, sinó la forma. No podem prendre sencera, però sí en pols, pel risc d'anuegament. Intentarem fer unes rutines, establir unes rutines i que els menjars doncs, siguin en unes hores determinades, perquè si no, a vegades també doncs, tenim en nens, sobretot trastorns de la conducta alimentària, que bueno, hi ha una disbauxa total d'horaris, picotejos, i que moltes vegades el que fa és que perdin la sensació de sacietat gana. Per això les rutines ens ajuden a que el nen estableixi la sensació de sacietat i de gana. I intentar evitar el que dèiem, tot el que són aquests picotejos. ¿Vale? Hem d'intentar no obligar els nens a que s'acabin el plat, que mengin el que vulguin, perquè al final són ells els que s'estan autorregalant i els que estan aprenent a tenir aquesta sensació de sacietat gana. Si embutxem els nens, moltes vegades el que generem és que no tinguin aquesta sensació i a la llarga això pot ser un sobrepès o una relació que no és la correcta amb el menjar. ¿Vale? Si volen, és millor ficar poqueta quantitat i si després volen repetir, doncs que repeteixin i ficar poqueta quantitat al plat i que s'ho acabin i evitar embotir, perquè si no això indueix al sobrepès i a l'obesitat. Han de ser els pares el que organitzin el menjar. Casa seva no és un restaurant, que molts pares pregunten als seus fills de 2 anys què vols avui per sopar? No, ha de ser el pare el que planifiqui una mica què és el que s'ha de menjar. El pare ja tindrà en compte els gustos, però si no a vegades es crea una sensació de que bueno, doncs, faig una truita, ara no la vol, acabo fent uns macarrons, no els vols, acabo fent pollastre arrebossat, tampoc ho vol. Bueno, al final, les cases no són restaurants i una mica són els pares els que han d'establir aquesta dinàmica. ¿Vale? Intentar deixar els biberons el més aviat possible, passar a got i tassa i evitar els biberons per problemes dentals especialment. I important també fer menjar familiar.
que tots evitar les distraccions, evitar la tele, les consoles, llegir contes, el menjar ha de ser, veieu aquesta foto tan estupenda d'aquesta família d'aquí, doncs ha de ser un moment a ser possible relaxat, tots junts, tots a taula, amb el mateix menjar a ser possible i que aquí, jo els hi trauria els sucs aquests que tenen a la taula, evidentment, però bueno, doncs hem d'intentar que sigui un moment placentero. ¿Vale? Altres eines que podeu utilitzar per explicar a famílies, sobretot que pugueu tenir barrera idiomàtica, una mica que tingueu diferents exemples. ¿Vale? Altres coses importants. Hem de transmetre'ls als progenitors que han de mantenir una mica d'acord. Un acord perquè moltes vegades doncs, es discuteixen sobre els menjars. Aquí tenim mares vegetarianes amb pares que no ho són. Bueno, hi ha un follón tremendo, doncs hem d'intentar que alimentar els fills s'ha de fer d'una forma saludable i feliç i és un procés continu. Si el nen no menja amb un dinar, no passa res, ja menjaran el següent. Hem d'evitar tot l'estrès aquest que a vegades generen els nens malmenjadors, que llavors a vegades doncs, el que passa és això, que el vincle que s'estableix en el menjar i amb la situació de la menjada és terrible i això perpetua el rebuig a la ingesta. Intentar no renyar, ni cridar, ni castigar, ni amenaçar perquè mengi. Sembla de perogrullo, però jo us juro que això ho parlem a la consulta amb un alt percentatge de pacients. I a vegades els fem gravar vídeos, i que és una altra manera que podeu utilitzar vosaltres en els nens malmenjadors, que gravin vídeos de les menjades i veureu, bueno, és espectacular el que porten. Intentar ignorar les rebequeries, intentar elogiar sempre el bon comportament i buscar alternatives. A vegades un nen rebutja la llet sola blanca perquè no la vol, però li podem fer un batut amb plàtano maduixes o podem afegir al puré de verdures la llet. Tampoc ens hem d'empecinar. No, s'ha de prendre dos gots de llet blanca sí o sí. Bueno, doncs a vegades hem de ser més flexibles i buscar una mica l'alternativa on podem posar els aliments. Un nen que odia els pèsols i les pastanagues, doncs potser li xiflen els espinacs o la coliflor. Hem d'intentar doncs, una mica ser flexibles en aquest aspecte i buscar sempre el reforç positiu. La fruita, com us deia, sempre intentar que sigui a trossos, evitar els sucs, encara que siguin naturals, i deixar que el nen mengi sol si és capaç de fer-ho. Si no, doncs hi ha nens que necessiten ajuda, però si poden fer-ho sol, doncs millor sol. I també intentar que col·laborin en la preparació dels aliments. I veieu doncs, bueno, que hi ha mil maneres de decorar els plats. A internet trobareu 50.000 propostes, que això en els nens mal menjadors doncs, ens és de molta utilitat, no? Ensenyar-los aquestes fotos de com podem fer diferents formes d'un entrepà, de la fruita i fer-ho el més visible possible. Intentar que a l'hora de la menjada no tinguem pressa, hem d'estar a gust, hem d'estar tranquils. Hi ha nens que són molt apetents i devoren i d'altres doncs, que necessiten doncs, més temps. Intentar donar-li doncs, molts menjars diferents, que en gaudeixi, que no captin l'atenció, això sobretot en els nens mals menjadors, ¿vale? Perquè moltes vegades doncs, el que es genera és això, és una situació, ja és l'hora de dinar, ja tothom està estressat, i intentar que no hi hagi aquesta atenció i predicar amb l'exemple. Si jo vull que el meu fill mengi verdura, jo he de menjar verdura. Si jo vull que el meu fill no prengui begudes ensucrades, no hi ha begudes ensucrades a casa. El que no es compra, no es menja. I el que no, i això és el que els expliquem. No pot pretendre vostè berenar o fer l'aperitiu de Doritos i Coca-Cola i que el seu fill es mengi bastonets de pastanaga. Això no funciona així. Menjar poc però variat és millor que intentar obligar-li que s'acabi el primer plat i no, doncs hem d'intentar que les racions siguin adequades. Oferir poc menjar en plats grans, això a vegades fa que augmenti la seva confiança per poder-s'ho acabar. Per prevenir les càries, evidentment, evitar la ingesta de dolços. I sobretot, treballar el reforç positiu. És el que millor funciona amb els nens, el reforç positiu. Procurar demanar, això també és de perogrullo, però ja us dic que els vídeos que veiem bueno, us sorprendran, demanar tot amb un to de veu amable, utilitzar per favor, gràcies. Poca sal, això no vol dir que no s'hi pugui posar una mica, però poca sal sí. Intentar ja introduir els integrals i que tant la pasta com el pa pugui ser integral. I us asseguro que si us acostumeu doncs, i que tothom mengi integral. El que tampoc pot ser és que fem uns macarrons integrals pel meu fill i jo me'ls faig blancs perquè m'agrada més. Tothom ha d'entrar en aquesta dinàmica. I oferir molts tipus de fruites i verdures perquè es vagin acostumant i acceptant nous sabors i noves textures s'ha de donar moltes vegades. Ignorar les rebequeries, quan és freqüent que apareguin en els moments de les menjades, sobre els 2-3 anys, doncs tiren el menjar, ho escupen, doncs hem d'intentar transmetre als pares que el que han de fer en aquest moment és mantenir la calma,
no posar-nos nerviosos, ajudar a l'infant que s'expressi el seu motiu de nuts, retirem el menjar i quan s'hagi calmat, tornem a posar-li el menjar. Intentar ser el màxim de respectuosos possibles. Aquí teniu també altres maneres que els podeu ensenyar, més o menys el percentatge de calories que han de fer a cada menjar. En quant a grups d'aliments, els làctics. Què entenem per làctics? Perquè això és una altra cosa que veiem molta confusió a les famílies. Com a làctics s'entén única i exclusivament la llet, el formatge, el iogurt natural i la quallada. La resta no ho considerem, l'altre són postres làctics i aquests són els que tenen, els que hem d'intentar que prenguin. Vale? En quant a la llet de continuació, doncs les de tipus 3, la composició és molt semblant a les fórmules de continuació. Com a avantatges, jo us diria que bàsicament les avantatges que tenen són que estan més suplementades en calci i que tenen l'aport proteic reduït. Per quins nens ens poden ser d'utilitat? Per aquells nens que prenen moltíssim làctic i, per tant, aquí tenim un aport proteic reduït i estem disminuint l'aport proteic total, o nens que necessitin més quantitat de calci. Per la resta, a partir de l'any podríem donar una llet sencera, eh? Però sí que ens pot ser d'utilitat en aquests pacients. Vale? Tenen un preu molt més elevat, eh? I bueno, hem d'avaluar en funció del nen que tenim si realment ho necessita o no. I no ha de ser una norma donar a tots els nens les llets tipus 3. En quant a les begudes vegetals, doncs aquí us deixo aquesta gràfica també perquè la tingueu i perquè els hi pugueu ensenyar a aquelles famílies que es decanten per utilitzar begudes vegetals perquè veieu la quantitat de grassa i sobretot sucres. Veureu que són molt més ensucrades i bueno, tenen molta més quantitat de sucre que la llet de vaca, la majoria, i moltes menys quantitats d'altres ingredients, i aquí us ho deixo perquè ho tingueu. També transmetre'ls i que els postres làctics no són equivalents, no és el mateix. I en quant als farinacis, recordar afavorir els integrals. Ara us presento aquí, per exemple, el Wetabix, que aquest està molt bé, no sé, al meu fill li encanta això, que podem utilitzar el Nutri-Score, i aquí, amb aquest Nutri-Score, és un score que ens diu la qualitat del menjar. Hauríem d'intentar que mengin A, B, a ser possible A, que des de llavors aquests d'aquí no ho tenen, i aquí perquè tingueu també, perquè els hi pugueu ensenyar a les famílies, doncs les calories i les composicions d'aquests cereals ensucrats. En quant a hortalisses i verdures, doncs, en aquesta franja d'edat, recordar que els espinacs, les bredes i les borrajes s'han de donar en petites quantitats fins als 3 anys. I bueno, els espinacs i les bledes cuinades bueno, doncs s'han de conservar en nevera o al congelador, això és per la metahemoglobina. D'acord? Si costa l'acceptació, doncs variar de les verdures, variar les tècniques culinàries. Potser no es menjaran aquest plat de verdura al vapor el primer dia que els donem verdures, però sí es poden menjar unes tartaletes amb verdura i podem ficar beixamel, per exemple. Vale? I més endavant doncs ja anirem aconseguint l'objectiu final, que és que sigui capaç de prendre doncs, verdures amb oli d'oliva i ja està. Fruites, triar-les de temporada i afavorir la fruita sencera o a trossets, perquè els sucs no tenen fibra. Mireu aquí teniu també aquesta diapositiva, la podeu ensenyar a les famílies, la quantitat de calories que té un suc i la quantitat de calories que té una taronja i la quantitat de fibra que hi ha en un suc i la quantitat de fibra que hi ha en una taronja. Vale? Amb la qual cosa, bueno, la sensació de sacietat, a més, mireu el temps en què un s'ho pren i en un minut et prens un suc, tardes 3 minuts en prendre't una taronja. Per tant, la sensació de sacietat és molt més amb la peça sencera. Per tant, hem d'intentar que desapareguin els sucs i que mengin fruites senceres. Vale? I bueno, ja no parlem dels sucs envasats, aquí també teniu aquesta diapositiva que també podeu utilitzar. No tenen fibra, no tenen vitamines, no tenen sensació de sacietat, sucres a tutti pleni, i per tant hem d'intentar que això no s'utilitzi. I això tampoc és el mateix que la fruita, perquè hi ha pares que donen això per berenar i creuen que és un substitutiu de la fruita i no és un substitutiu de la fruita. En quant a les proteïnes, important que ens ajustem a les racions recomanades per edat. Aquí us serà de molta utilitat el que us deia del NutriPlato i els documents aquells del principi. Evitar processats, fàcil masticació, sobretot en nens amb dificultats. És molt més fàcil menjar doncs, aquesta carn de vedella amb una mica de salseta, que està bastant cuiteta i sembla que sigui molt tendra, que no menjar doncs, un entrecot. Vale? Recordar també que els nens de menys de 6 anys no haurien de consumir animals caçats amb munició de plom, perquè pot causar danys neuronals.
En quant al peix, doncs el mateix, ajustant-nos a les racions recomanades per edat, poden prendre tant peix blanc com peix blau. I el que sí que hem de recordar és que en menors de 3 anys cal evitar el consum de peix espàs emperador, cassó, tinturera o tonyina, vale? Amb aquestes quantitats. I els nens també han d'evitar el consum habitual de caps de gamba i angustins i escamarlans i dels cors de crustaci de cranc per el contingut en cadmi. En quant a les grasses, doncs el que hem de prendre tots és oli d'oliva, fruita seca i llavors i evitar sobretot el consum de greixos saturats, que està doncs, a tot el que és els gelats, brioixeria, galetes, snacks i altres que podem prendre doncs, són les llavors. Les llavors doncs, també tenen greixos saludables. Vale? I la fruita seca. No poden prendre en aquesta franja d'edat fruita seca sencera, però això no vol dir que no la puguin prendre en pols. Vale? Quant als sucres, doncs els evitarem al màxim. Us presento aquí una guia que us podeu descarregar i aquesta foto que jo crec que us pot ser de molta utilitat si us guardeu aquesta presentació per ensenyar-los a les famílies. Nosaltres, jo recordo un nen que vam ingressar que al preguntar-li què prenia només bevia Coca-Cola. Era un nen de 4 anys i només bevia Coca-Cola, res més. Doncs, bueno, a vegades si veuen gràficament el que conté la Coca-Cola doncs ens pot ajudar a que ho vegin més bé. En els nens de 3 a 6 anys, doncs aquí ja ens trobem en un període de creixement més estable, en què ja han madurat els òrgans i els sistemes, i aquí el que sí que trobem són nens que tenen requeriments calòrics molt diferents, perquè hi ha nens que fan moltíssima activitat física, vale? I d'altres doncs, que són molt més sedentaris, llavors s'haurà d'ajustar molt l'aport calòric en funció al gast energètic que tingui. Vale? En aquest moment també es va assolint progressivament cert grau d'independència familiar. Ells comencen a demanar, vull això, vull allò. Hem d'intentar evitar allò del restaurant, important. Els hàbits alimentaris són fonamentals perquè bueno, doncs hem d'intentar que mengin el més variat possible, que no vol dir menjar de tot, perquè abans parlàvem han de menjar de tot. No, no és veritat, no s'ha de menjar de tot. Hi ha coses que no s'han de menjar. I ara hem canviat el concepte menjar de tot per menjar saludable el més variat possible. I hem d'intentar també doncs, que entre àpats, doncs, que hi hagin els àpats, el que dèiem, l'esmorzar, mig matí, dinar, berenar i sopar i que pel mig intentar que no hagin de fer, que no hagin de fer picotejos. Els nostres objectius seran els mateixos una mica que els d'abans, assolir creixement, desenvolupament, evitar deficiències de certs nutrients i consolidar uns hàbits alimentables saludables i un estil de vida actiu. Vale? Perquè això farà que puguem evitar trastorns a edats posteriors, sobretot sobrepès, obesitat i diabetis. Recomanacions generals. Pues repetim una altra vegada el mateix. Aquestes diapositives volem que us serveixin després a vosaltres. Pues una dieta equilibrada i variada estarà relacionada amb la prevenció d'alteracions nutricionals. Fem 5 àpats al dia, no picotejos, menús sans, diversitat d'aliments. Vale? Els gustos s'eduquen i s'aprenen i hem de predicar amb l'exemple. Vale? Veieu aquesta família? Estan tots menjant el mateix, hi ha fruita, hi ha verdures, estan tots sentats a taula. Vale? Pues hem d'intentar predicar amb l'exemple. Aquí pues, també els hauríem de treure els sucs de taronja, evidentment. Intentar consumir aliments rics en fibra, almenys 2-3 vegades al dia, utilitzar els integrals, aquí hi ha els fruits secs sencers. Important també la ingesta adequada de calci, vale? Intentar un mínim de 2 racions de dia al llet, a ser possible, llet i derivats làctics, vale? I utilitzar diverses tècniques culinàries. Pues el dia a dia per la dona treballadora és terrible i pues, moltes vegades pues, la veritat és que acabem fent planxa i bullit la majoria de les vegades, però bueno, hem d'intentar fer més diversitat. Utilitzar oli d'oliva, tant per fregir, perquè sabem que per fregir tolera temperatures molt més altes, sense alterar la seva composició, intentar que sigui l'oli que utilitzin i limitar sobretot els sucs envasats, les begudes gaseoses, els caramels, pastisseria, xocolates, postres comercials, menjars precuinats, etc. I intentar evitar, en la mesura que puguem, les influències de la publicitat que són capaços de fer pues, cartells tan terribles com aquests. Hem d'intentar animar i ensenyar els nostres fills a fer un bon esmorzar, variar el menú. Aquí us he presentat diferents opcions de carmanyola. Veieu que bueno, pues, el bocat en paper de plata que fèiem a la nostra infància pues, ha quedat absolutament desfasat i aquí veieu opcions saludables i divertides de diferents esmorzars que se'n poden endur
al col·le. Vale? Els nens aquí han de menjar sols, intentar dedicar el temps necessari perquè gaudeixin i siguin autosuficients. Hem d'intentar evitar utilitzar els aliments com a premi o càstig, perquè els aliments han de ser per menjar i per nodrir-nos i és una mica el que els hem d'ensenyar als nostres fills. Millor oferir racions petites i que repeteixin si volen i estar pendents de la sacietat. No els hem de forçar a menjar més del que necessiten. Hem d'intentar, el que us deia també, no posar massa menjar ni forçar-lo a acabar-s'ho. Això no és una bona tècnica. El menjador escolar és el que nosaltres recomanem en tots els nens amb trastorns de la conducta alimentària a aquesta edat, perquè per imitació d'iguals acaben menjant moltes coses que a casa no aconseguem que mengin, i això és així. I intentar també que els pares s'informin de quin menú fan a l'escola per adaptar el sopar i no repetir el mateix i fer que el menjar sigui complementari. Aquí us poso una altra gràfica que us pot servir, un exemple de menú per a aquesta franja d'edat i una mica les racions i maneres de mesurar-les fàcilment. En quant a fruites, el dia 1 a 2, verdures, 2-4 racions de làctics, l'oli d'oliva, la quantitat de pasta, de peix, de proteïnes. Teniu aquí veieu que els fruits secs sencers també apareixen i el que haurien de menjar una miqueta diària i mensualment. Vale. Cap als 7-9 anys també tenim unes consideracions específiques. A aquesta edat el consum d'aliments ja és més irregular, varien molt la quantitat de l'aliment en funció d'uns nens o uns altres o d'un dia o un altre. Vale. Llavors hem de tenir la idea de que l'important és l'alimentació global al llarg de diversos dies i que tampoc ens ha d'amoïnar molt un menjar en concret. Vale. Les seves preferències alimentàries cada cop ja estan més assentades aquí. Ja anem tard, si no ho hem fet a l'etapa anterior, anem tard aquí. I aquí ja comencen a pressionar molt a la família perquè intentem fer els seus menjars preferits. Hi ha nens que se'n van al Kentucky Fried Chicken i es foten un cubo de pollastre per dinar. I això ens ho trobem aquí. Hem d'intentar ensenyar l'hàbit de menjar variat saludable, que, com repeteixo, no vol dir menjar de tot, això ja és un concepte obsolet, menjar variat saludable, insistir en la importància de fer una alimentació sana, variada. Aquí us poso, per exemple, un del Nutriplato, ¿vale? I ja us dic que aquí hi ha unes receptes fantàstiques i que és absolutament gratuït. ¿Vale? Hem d'intentar promoure que el refrigeri de mig matí se l'emportin de casa, perquè si no se l'emporten de casa i s'ho compren a les màquines expenedores que hi ha a les escoles, mireu les coses que trobem. ¿Vale? I això crec que poca cosa se'n salva. I intentar també planificar en base al menjador escolar, fer una bona planificació. Veieu que el plat del menjador escolar és ideal. Aquestes safates són ideals. Veieu la quantitat que tenen? Una mica aquí és molt fàcil també, igual que amb el Nutriplato, fer les racions adequades. Aquesta és la gràfica que us dono, que podeu donar a les famílies, ¿vale? En quant a fruites, verdures, làctics. Veieu que aquí augmenta una mica més la part proteica. D'acord? En els nens de 10 a 12 anys, aquí és un grup d'edat també molt heterogeni. Ja es comença a aparèixer el desenvolupament puberal, imiten els hàbits dels adults, molta influència als companys. Aquí és superimportant que els pares continuïn donant exemple. Les preferències estan més assentades i hem de continuar amb el menjar variat i evitar sobretot els pica-piques, que aquí ja sí que a vegades ens costa més. Utilitzar el concepte d'aliments saludables i menys saludables i que ja ells han d'entendre això i sobretot evitar les màquines expenedores a mig matí. Vale? Aquestes serien una mica les recomanacions que també ho teniu perquè ho pugueu utilitzar vosaltres a la consulta. I en els adolescents de 13 a 15 anys, aquí sí que ens trobem una etapa de transició amb grans canvis físics i psicològics que moltes vegades també afecten a l'alimentació. Serà el moment en què apareixen l'altre grup etari en què hi ha un pic de trastorns de la conducta alimentària. Vale? En aquest moment també hi ha un creixement accelerat que farà que augmentin les necessitats energètiques de proteïnes i d'alguns micronutrients, especialment calci, ferro i determinades vitamines. Vale? No hem de perdre de vista que l'adolescent hi ha un procés de recerca d'identitat i que aquí moltes vegades ens ho qüestionen tot i no accepten valors existents i moltes vegades tenim moltes discussions en quant a l'alimentació. Vale? Aquí els mitjans de comunicació, la moda, les amistats, l'Instagram, aquí l'Instagram fa molt mal,
Vale, pues, molt bé. Hem d'estar una mica pendents també d'això. Una altra cosa que trobem als adolescents és que l'horari de l'institut per al menjar és pèssim. Hi ha nens que no esmorzen res a casa, amb els adolescents ens ho trobem moltíssim, es salten l'esmorzar, moltíssims adolescents no esmorzen a casa, s'emporten alguna cosa per picar o es compren a la màquina expenedora alguna cosa i no arriben a casa fins a les 3, els que viuen on estudien, perquè els que a sobre s'han de desplaçar, moltes vegades 3 i mitja, 4, no arriben a casa. Moltes vegades, si no es troben un menjar fet, picotegen qualsevol cosa i bueno, hem d'intentar que no es perdin els 5 àpats, sobretot que esmorzin abans de marxar, mirar si s'han d'endur en comptes d'un, dos refrigeris i que siguin saludables, es poden endur un entrepà i pel segon fruita i deixar-los el dinar preparat, perquè si no es deixa el dinar preparat o mínimament el que han de prendre, doncs moltes vegades acaben picant qualsevol cosa. ¿Vale? I doncs el que us deia, moltes vegades hi ha una desestructuració important i això ho veiem amb la majoria d'obesos que ens arriben aquí a la consulta, són nens en què hi ha una gran desestructuració horària de les menjades. El que us deia, que, bueno, doncs això, que si no arriben, doncs això és el dinar d'aquest nen adolescent que arriba a casa a les 3 del migdia, no li han deixat res preparat, s'obre una bossa d'esnacs, una Coca-Cola i, bueno, i s'ho embuteix davant de la tele. ¿Vale? Sí que és veritat que a aquesta edat doncs, moltes vegades doncs, picotegen, hem d'intentar, hi ha picotejos que són molt... Si han d'endur-se dos... Esmorzen a les 7 del matí a casa, no dinaran fins a les 3, s'han d'endur alguna cosa per menjar. A l'escola se'n poden endur moltíssimes coses. Us he presentat diferents opcions de carmanyoles, se'n poden endur fruits secs, se'n poden endur fruita fresca, se'n poden endur entrepans, se'n poden endur moltíssimes coses saludables. ¿Vale? Sí que és veritat també que en aquest moment comencen a fer àpats fora de casa i que, a més, les alternatives per a joves amb sous assequibles doncs, a vegades no són les més saludables, brillen, les opcions saludables brillen per la seva ausència. El Covid amb això ens ha ajudat, en tenim menys, però bueno, doncs hem d'intentar una mica doncs, també ensenyar-los a que poden anar a llocs on fer menjars més saludables. ¿Vale? Un altre punt rellevant en aquest moment és el consum d'alcohol i crec que és una altra cosa que hem d'incidir des de primària perquè bueno, veiem moltes intoxicacions etíliques aquí a urgències amb nens amb aquesta franja d'edat de 13 a 15 anys i crec que és algo que s'ha de preguntar específicament a les revisions a primària. ¿Vale? I, bueno, i el que us deia, que en aquest moment doncs, apareixen moltes les anorèxies i les bulímies i és una cosa que hem de tenir especialment en compte i estar especialment pendents de si hi ha hagut canvis en la conducta alimentària. ¿Vale? Ells han d'estar informats sobre què és un aliment saludable, la seva importància per a la salut, l'estètica i el benestar general. ¿Vale? Important fer àpats en família, imprescindible intentar fer àpats en família, almenys al sopar, intentar que sopin tots junts. A vegades tenim famílies que ens diuen, no, jo l'altre dia veia un que era un obès, diu, todos comemos a hores diferentes. Vivien 5 a casa i no s'assentaven a taula en cap menjada. Amb cap menjada. Diu, cada uno come quan li apetece. Bueno, hem d'intentar que això no sigui així. ¿Vale? Evitar els excessos de qualsevol tipus d'aliment, els abusos d'aperitius i supervisar. I sobretot en nenes, nens que comencen pues, a fer a trossejar molt els aliments, que volen menjar sols, veiem pèrdues de pes, pues, una mica que està pendents d'això també. ¿Vale? Els hem de fer partícips en la presa de decisions, aquí sí, ¿vale? Aquí ja doncs, una mica doncs, podem, per exemple, a l'hora de fer els menús i planificar els menús, que seria l'ideal, que es poguessin planificar menús setmanals, això seria el que hauríem de recomanar a les famílies, que planifiquin menús setmanals en base als menús setmanals que tenen del menjador escolar. ¿Vale? I una mica doncs, ens poden ajudar a fer accessible una varietat d'aliments saludables. Doncs tenir a casa doncs, una fruitera amb fruita apetitosa, ¿vale? I explicar-los per què a casa hi ha unes opcions i no unes altres. I sobretot, practicar amb l'exemple. ¿Vale? Les necessitats de calci en aquest moment sí que augmenten, ¿vale? I serà important que augmentem les racions de calci. ¿Vale? Sabeu que el pic de massa òssea es fa fins a acabada la pubertat i, per tant, és super, super important que l'aport de calci en aquest moment sigui adequat, ¿vale? I també els requeriments de ferro, especialment amb les noies, amb l'aparició de la regla. Veiem moltíssimes ferropènies, moltíssimes, moltíssimes ferropènies i doncs, moltes vegades només explicant-los com podem augmentar la ingesta de ferro, doncs aconseguim
que no donar medicació, eh? Utilitzar pues, carn vermella, peix, però també les llegums, determinats vegetals, intentar evitar el que disminueix l'absorció del ferro, el cafè, el te, i afavorir pues, la vitamina C per millorar l'absorció. Vale? I aquí una mica pues, teniu aquesta taula també que podeu imprimir i podeu donar o ensenyar, si voleu utilitzar el PowerPoint per ensenyar-li als adolescents directament de les racions que haurien de prendre. Vale? Consideracions per àpats. Vale? I això també jo crec que us pot ser útil. Vale? Per esmorzar, pues, hem d'intentar esmorzar a casa abans d'anar a l'escola, perquè després moltes vegades sopen a les 8 i no mengen res fins a les 10 de mig matí. Llavors, les primeres hores de classe les fan quasi hipoglucèmics, un alt percentatge dels adolescents, un alt percentatge. Els altres no tant, però els adolescents, un alt percentatge. ¿Vale? I intentar bueno, pues que el que s'emportin sigui el màxim de saludable possible. Eh? Aquí teniu pues, diferents opcions, diferents opcions i veureu que per internet n'hi ha 50.000 ara. Inclús mireu, aquí hi ha hummus amb uns trossets de pastanaga, amb uns trossets de cogombra, hi ha 1.000 opcions saludables. Llavors, hauríem d'intentar que totes les menjades fossin el màxim de completes possible i, per tant, que hi hagués, entre l'esmorzar del matí abans de sortir i del de abans de marxar, que hi hagués farinacis, làctics, fruita i, per beure, aigua. Vale? Aquí en veieu un que té una mica de tot. Si amb la menjada del matí no ho podem fer tot, doncs ho complementem amb la de mig matí. Vale? I altres opcions que podem donar, fruita seca crua o torrada, la fruita dessecada, les hortalisses, aliments proteics, aliments grassos, també poden prendre pues, crema d'ametlles, fruita seca, una mica pues, fer-ho el més divers possible. ¿Vale? I aquí teniu exemples, us he ficat uns quants, a vegades les famílies diuen que jo no sé què fer-li, que no se m'ocorreixen més idees. Pues aquí us he ficat exemples que podríem donar d'esmorzars bastant complets. Pues mira, a primera hora del matí, llet amb flocs amb blat de moro, i a mig matí pues una fruita i fruita seca. Aquí teniu bol de iogurt amb poma i s'emporta un bocata. Teniu diferents opcions per complementar que crec que podeu donar a les famílies. Vale? Hi ha 50.000 opcions. I aquí també us he posat doncs, diferents exemples que estan al de la Generalitat, que jo crec que està superbé. Jo això ho he utilitzat moltíssim a casa, vale? De menús, perquè moltes vegades doncs, no se'ns ocorreix què fer i amb aquests menús doncs, és bastant senzill. Tot és de temporada en aquests menús, tot és de proximitat i jo crec que us pot ser de bastanta utilitat. Vale? Teniu també aquí una altra pàgina que us pot ser útil en quant al càlcul de racions. Vale? Aquí teniu diferents formes per calcular les racions en aquesta bibliografia. Vale? Intentar pues, evitar al màxim de la publicitat. Jo crec que entre tots ens en podem sortir. I una miqueta pues, el que ens diuen, no? Que és important pues, repartir els àpats, l'esmorzar i el berenar, tenir cura de la varietat i intentar potenciar aliments frescos, mínimament processats, temporada i proximitat, que ara ja sabeu que és exactament tot, fruita fresca, hortalisses, llegums, la fruita seca, farinacis a ser possible integrals, làctics a ser possible sense sucres afegits, que els làctics són aquests i no els altres, un flam no es considera un làctic, oli d'oliva, aigua, i intentar fer àpats en família, almenys un al dia, si possible. Reduir ultraprocessats, llaminadures, ensucrats, pastisseria, postres làctics, menjar ràpid, distraccions, la tele, els mòbils... vas a un restaurant i més del 50% de les famílies que estan menjant, els nens estan amb la tablet o amb el mòbil. Jo no sé, això a mi no ho acabo d'entendre, però és així. Begudes alcohòliques, edulcorades, begudes amb cafeïna, ensucrades, vale? I bueno, doncs una mica intentar posar-ho en pràctica al màxim que puguem. I això és tot el que jo us volia explicar. Bueno. Espero que us sigui d'utilitat el material, bàsicament, per posar-ho en pràctica a les consultes. Molt bé. A veure, si vols deixar de compartir a baix, Neus. Ara us veig. A veure, deixa de compartir. Aquí, així ens veurem tots.
Perfecte. No sé si, com sempre, si algú té alguna pregunta per fer ara o si vol fer-ho a través del xat. Vosaltres mateixos. Hi haurà una sessió que fa una psicòloga sobre més la part psicològica. Jo ja no he volgut entrar tant de l'obesitat i per això no hi he entrat tant, que ja ens ho farà superbé i ja veureu. Perfecte, jo crec que moltes vegades inclús ens passa el mateix que tu dius, que els pares no saben què cuinar, què preparar, i inclús a vegades a la consulta tampoc tenim prou recursos agradables, útils. Exacte, sí. I ara en tindrem més, no? I en anem tenint, i amb aquesta presentació i d'altres recursos que s'han anomenat, doncs encara més fàcil poder entrar en aquest tipus de discurs, clar. Veig que em fan preguntes sobre els vegans. Llavors, qui vulgui, tinc una presentació, ja li passaré, que vam fer una de les jornades de nutrició sobre la dieta vegana. Si són vegans, han d'anar suplementats i amb controls analítics. No és el mateix que els ovolacto-vegetarians, que aquests al prendre llet i prendre ou no és important, però els vegans sí que són nens que han de fer-se uns controls analítics i anar suplementats amb B12 tots. Tots. Sí, sí que hi ha força de vegans. Al final, bueno, doncs cadascú decideix el que a l'adolescència, jo crec que ja poden, no sé, decidir el que volen menjar, però ho han de fer doncs, amb un assessorament nutricional i fent la suplementació i controls analítics anuals almenys. Bueno, doncs els edulcorants doncs hem d'intentar que no s'utilitzin, hem d'intentar, bueno, costa a vegades i doncs a vegades, sobretot, doncs, per exemple, amb el iogurt en tenim una guerra amb això i bueno, a vegades el que s'ha de fer és anar reduint poquet a poc els sucres que afegim fins a que s'acostumin a les coses sense ensucrar. ¿Vale? Però bueno, si us pregunto vosaltres si us fiqueu sucre al cafè en llet, doncs segur que molts em direu que us hi foteu. O sigui, que costa, és difícil, És difícil això, però si a poc a poc vas reduint, te vas acostumant i els gustos s'acostumen i si ja els acostumem de petits a no prendre les coses ensucrades, pues, de fet, inclús després quan t'acostumes a no prendre sucre, prens el sucre i t'assembla estrany. Jo el xat, aviam, espera que me'l miro aquí, aviam. Sobre el gluten, sí, doncs la veritat és que no sé, tenim molts celíacs, la veritat és que en tenim moltíssims, jo crec que aquí a Lleida es fa molt bé el cribat, la veritat, això us he de felicitar a tots vosaltres perquè crec que es fa molt bé. I després també tenim intolerants al gluten no celíacs. No sé si més o menys o si és que ara els diagnostiquem més que abans, això és molt difícil de saber. Llavors, una altra que em pregunta, la mel per als iogurts, doncs també és un sucre, hauríem d'intentar no ficar mel als iogurts. Una altra cosa és que tu t'encanti, doncs a mi el mató amb mel em xifla i doncs, quins vegades a l'any jo me'l prenc, però no hauria de ser una norma que cada cop que prenguem iogurt i fotem mel, perquè al final la mel no deixa de ser un sucre que produeix càries i que és un sucre que no ens aporta gran cosa més. I bueno, hi ha l'indústria, el que dieu, que moltes vegades pues, hi fiquen sin azúcares añadidos i on t'has d'anar a mirar l'etiqueta i veure realment què és el que hi ha i què és el que no hi ha. Bueno, jo crec que ens sortiu d'unes quantes preguntes, no? I veig que la gent te felicita molt i us felicita molt perquè l'heu fet a mitges amb la Neus. Sí, amb l'Agnès, perdona. A mitges amb l'Agnès, tenia una visita familiar sí, sí. I ha hagut de sortir, però ho he fet a mitges amb l'Agnès. I després també us volia dir que qualsevol cosa, qualsevol dubte, teniu el correu nostre de la consulta, que us el dic aquí, aprofito el moment, gastropediatria, mira, l'escric, que ens podeu escriure aquí, perquè ja sé que per telèfon quan ens truqueu aquí és missió impossible, igual que per nosaltres moltes vegades és missió impossible contactar amb els CAPs a dia d'avui, perquè estan tots els telèfons saturats. I bueno, doncs, si qualsevol dubte, qualsevol cosa us podem ajudar, tenim això,
que sapigueu també doncs això, que s'han incorporat dos dietistes més a l'hospital, una ja ha començat i l'altra començarà el mes d'abril i que esperem en breu tenir alguna incorporada amb nosaltres i poder fer coses col·laboratives entre tots. Diu, aquells nens d'un any i mig, poc menjadors, a sòlid, com triturats, que fan molt i molt pit, alguna recomanació per anar augmentant ingest d'aliments? Bueno, una miqueta el que intentem en els nens grans és que mengen molt poca quantitat del menjar i popen molt, nens grans, els bebès, no, nens grans, és intentar que mengin i que facin la popadeta després, ¿vale? Que mengin i la popadeta sigui després. Perquè moltes vegades fan al revés, popen i després mengen, doncs els que tenen afectació de pes, talla, que mengin primer i facin la popadeta després. Crec que no hi ha res més. Ui, tinc guàrdia jo, nois. Sembla que no. Vale, perfecte, doncs moltíssimes gràcies i ens veiem la setmana que ve. Ara, em saludo. Perfecte. Adéu. T'envio la presentació, eh? Perfecte, estupendo.